Hola, bona tarda a tothom. Benvinguts totes, benvinguts i benvingudes. Com sabeu, avui donem pas a l'inici d'un seminari que estarà dividit en dues jornades. Aquesta és la primera i està relacionada amb l'exposició Patent de cos que tenim en aquests moments al museu, una exposició de l'artista Daniel García Andújar, qui ens acompanya, que d'alguna manera, com una tesi general, no, vertebra una reflexió al voltant dels fluxos migratoris, tot allò relacionat amb l'exili, les expulsions forçades, etc., en un context molt concret que és el Mediterrani. Se m'entén? Sí? A partir d'aquí ell du a terme una recerca àmplia que des d'un punt de vista transhistòric, perquè també el que aplega és com d'alguna manera aquests exilis, aquestes diàspores, aquests viatges forçats han acompanyat la pròpia història de la humanitat pràcticament des que tenim ús de raó. Malgrat tot, sí que puntualitza moments històrics molt concrets, com poden ser els més propers a nosaltres, és a dir, segle XX i concretament Guerra Civil Espanyola, amb tot el que aplega, amb molts d'aquests silencis que encara estan per dir, per donar a conèixer, i precisament per això avui obrim aquest seminari. Una de les coses que sí, no, cal remarcar sobretot és com ja fa temps que des del museu, no, duem a terme una sèrie de programacions que intenten parlar des del lloc en el que ens trobem, és a dir, des de Mallorca, des de les Illes Balears, i a partir d'aquí aportar una mirada universal, és a dir, hi ha temes, hi ha microhistòries, hi ha memòries particulars que precisament perquè respectem aquesta individualitat ens permet aplegar i interpel·lar a una consciència comuna universal. I aquest és el cas de la figura de Deseado Mercadal, que a més ens acompanya els seus familiars avui, que ens han ajudat també, sobretot el Tomàs i el Daniel, en tota aquesta recerca. I per això introdueixo el Tomàs. La història de Deseado és fantàstica, ens explicaran ells molt millor que jo al final d'aquesta jornada. Però molt breument, va ser un gran escriptor, prolífic escriptor, investigador, exiliat. A més, va estar a la defensa de Menorca durant la Guerra Civil Espanyola, del principi, és a dir, des del 36 al 39, amb un llarg també, com dic, camí a l'exili, tant a França com a Argèlia, amb anades i vingudes, com dic, ells ho detallaran. Però bueno, és una recerca que han dut a terme de forma conjunta, i de la qual hem pogut publicar o editar un llibre, que també del que ens parlaran, i de fet és part del que venen a fer aquí, al final de les dues ponències. Avui també ens acompanyen dos grans historiadors, investigadors, que deixaré amb Tomàs que els presenti. Jo des del meu lloc només agrair-los l'esforç, la recerca que han fet, que falta molt a dir encara. És la funció de les institucions recolzar aquest tipus de recerca que pretén fer història i reescriure la història. I molt breument presento al Tomàs, que només l'he citat. Tomàs Andújar, investigador, escriptor, periodista, ell actualment forma part de l'agència o l'agència EFE de notícies, però fa molts anys que es dedica a rescatar, a rastrejar arxius i d'aquestes microhistòries o memòries particulars de les que parlàvem al principi. En Daniel, el coneixeu molts de vosaltres, però per qui no el conegui encara, no només ha fet aquesta exposició a Esbaluar, sinó que fa molts anys, té una prolífica trajectòria nacional i internacional. Fa apenas 4 o 5 anys va fer una individual al Reina Sofia, una espècie de retrospectiva, tot i que no era cronològica, sinó a partir d'una sèrie de conceptes que ell ha treballat molt en relació a la democràcia, al qüestionament de la història, la pròpia reescriptura de la història, no només espanyola, sinó universal, de l'art, de l'ésser humà, etc. i molts altres temes que despleguen els seus projectes. Normalment són projectes, com dic, de carrera de fons, perquè duren anys i molts d'ells no acaben, continuen i va solapant projectes que dialoguen entre ells, com dic, a voltant del concepte de justícia, de democràcia, de memòria, d'història, bueno, i moltes altres qüestions que podríem afegir. Gràcies, Tomàs i Daniel, per la feina feta, pel llibre que hem pogut editar. Per nosaltres ha estat un honor col·laborar. Tomàs, et cedeixo la paraula perquè puguis presentar els nostres convidats i gràcies a tots per acompanyar-nos avui. Sí? Hola.
Hola, buenas tardes a todos. Gracias por venir. Gracias, Inma, por esta presentación muy generosa. Hoy tenemos aquí a dos investigadores que sí que son referentes en su campus y que nos van a plantear, digamos, dos caras de la misma moneda, de un asunto que se trata, entre otros muchos, en la exposición de Daniel, y que es la reclusión en campos de prisioneros y de concentración, en este caso en Mallorca, pero que también existieron en Francia y para los republicanos españoles en Francia y en el norte de África, principalmente en Argelia. Y luego, en muchos casos, este paso por las prisiones, campos, en algunos casos, casi de exterminio, los casos más extremos, fue un tránsito hacia el exilio, no para todos, pero sí para muchísimos. Y en ese sentido digo que son las dos caras de la misma moneda. Pero presento a los que van a contar esto bien. María Eugenia Jaume es una historiadora contemporánea mallorquina que lleva ya unos años haciendo un trabajo exhaustivo y meticuloso sobre los campos de prisioneros de concentración que hubo en Mallorca durante la Guerra Civil y posteriormente hasta el año 42. Esta investigación ahora está ampliada y está trabajando en ello también a las Pitiusas y a Menorca. Hoy nos va a hablar de Mallorca, de los campos de Mallorca. Tiene publicado un libro interesantísimo que es un referente para todos los que quieren saber algo sobre este tema. Y que ha tenido, bueno, además ese libro ha dado pie a muchas iniciativas muy interesantes. Ella ha elaborado un catálogo de elementos de infraestructuras que construyeron los presos republicanos en Mallorca, es decir, construidos con trabajo esclavo. Eso ha permitido recientemente iniciar un proyecto de señalización de carreteras para que quienes circulen por ahí sepan cuál es el origen de esa infraestructura. En fin, su trabajo habla por sí solo, ella nos lo va a contar estupendamente. Y ya le introduzco, pero posteriormente, cuando acabe María Eugenia, intervendrá José Luis Morro. José Luis Morro es castellonense, de Segorbe, es un especialista en el exilio. Podemos decir que en general ha trabajado sobre el exilio francés, es decir, el exilio republicano en Francia, ha trabajado sobre el exilio en el norte de África y ahora está acabando también una investigación que es tan completa que no acaba de terminar sobre el exilio a América, sobre los barcos del exilio a México en particular. Él es un especialista en Max Aub, que es una figura que seguramente muchos lo sabéis, muy relevante por cuanto que es un autor que dio a conocer el exilio y los campos de prisioneros en el norte de África, y también es un especialista en una figura de la que luego os hablará, no os adelanto nada, que es Gilberto Bosques, que es un diplomático mexicano con una historia apasionante que él la cuenta además precisamente con mucha pasión. Da gusto oírle contar esto. Después de eso tendremos una tertulia, como ha dicho Inma. Bueno, Daniel contará y yo contaremos un poco cuál ha sido el trabajo que hemos hecho para la edición del libro que forma parte de la exposición. Por supuesto, se abrirá turno de palabra para que, si sobre las intervenciones, sobre las ponencias de María Eugenia y de José Luis, queréis hacer preguntas, y también dialogaremos nosotros con ellos sobre lo que nos cuenten. Otra vez, muchísimas gracias y bienvenidos a todos. Espero que la jornada sea de provecho. Sí, me recordaba una cosa, Inma, pero sí que es interesante. Luego tendréis el libro del que vamos a hablar, porque creo que os ayudará mucho a comprender el trabajo que ha hecho Daniel con él. Y bueno, será muy interesante que lo tengáis para que lo podáis juzgar. Gracias. Bones tardes a tots. En primer lloc, m'agradaria agrair a l'organització per haver confiat en la meva presentació, principalment a Pilar i a Isabel per haver-me convidat a participar d'aquesta jornada, i també concretament tant en Daniel per la magnífica exposició que ha realitzat com en Tomàs per la incansable admiració que hi ha per la meva feina i
per el gran interès que hi té. Just espero que amb acabat vos hagi estat útil per conèixer una miqueta més de prop del que va ser l'univers concentracionari mallorquí i per conèixer una mica les obres i les presoners que van estar en aquest camp de concentració, perquè realment eren bastants. En primer lloc, podem dir que el camp de concentració ha estat fins fa poques dècades un dels aspectes menys estudiats de la repressió franquista, diguem. I per això crec que era necessari fer un incís en aquests elements de repressió i que se van exercir sobre la població, sobretot la població civil, aquí a Mallorca, però en concret, en aquest cas, detingut de guerra, i també, més concretament, sobre la població masculina, ja que, com veurem, a Mallorca, gairebé el 100% dels presoners eren masculins i només tenim l'excepció de 4 dones que varen ser capturades d'alta mà amb embarcacions que varen passar cert temps en aquestes infraestructures. Per estructurar una mica la conferència, el que he fet ha estat, el primer de tot, vos xerraré de les fonts, que, com diuen els historiadors, sempre mort de vam a les nostres fonts i és necessari saber d'allà on s'estreu la informació. I després ja sí que ens centrarem una mica en el concepte general del camp de concentració perquè va introduir el que va ser el terme a Mallorca, el que va ser aquesta repressió a l'illa de Mallorca. Bé, les fonts documentals. S'ha de dir que per dur terme la meva investigació he utilitzat principalment... Perdó, quizás si pudiera bajar la luz... Gràcies. Bé, el que deia, principalment bibliografia general i específica d'experts, no s'ha d'oblidar que principalment a la península sí que han sortit recentment molt de llibres que són de gran ajuda a l'hora d'elaborar una bona investigació sobre aquest terme. També bibliografies o biografies especialitzades, principalment la de Gabriel Riera, i concretament m'agradaria fer un incís a ell perquè demà hauria complit 104 anys i m'ho va deixar fa 11 mesos i ha estat una font informativa abismal per la meva investigació. Però clar, a part de tota aquesta recerca arxivística, han estat molt importants els principals arxius, principalment els arxius de l'Arxipèlag Balear. Com a font principal, l'arxiu intermedi o l'arxiu general de les Illes Balears militar, que ha estat la font de documentació més important per poder realitzar aquesta investigació, perquè disposa de moltes de carpetes, podríem dir, sobre les obres que van realitzar els centres penitenciaris on van estar tancats o recluïts aquests presoners, i també sobre, concretament, els presoners, d'on venien, quina ideologia política tenien, quina la població, els cognoms, religió, hi ha tot documentat i molt ben documentat. La veritat és que d'agrair trobar-se un font documental d'aquestes magnituds. Però també no hem de deixar de banda les administracions municipals on s'empatronaven els presoners i han pogut o s'ha pogut coordinar tot un seguit de noms de més de 8.000 presoners que van estar reclosos en el camp de concentració de Mallorca, que realment per el quilometratge que té la illa, són molt de presoners que estaven treballant. A dia d'avui podem dir que suposaven un 12% de la població masculina, fet que si sumam els de les presons, que eren un 16% més, m'on anàvem un 30% de la població masculina reclosa entre 1936 i 1942 en presons i camp de concentració. És una data bastant grossa. Per fer referència en els termes del camp de concentració, m'han d'anar un segle passat, és a dir, m'han d'anar a final del segle XIX, principi del segle XX, i atribuïm el naixement del camp de concentració espanyols a la tradició colonial, principalment a la tradició o a la guerra hispano-cubana, quan molt de camperols varen ser tancats, després de la insurrecció de Máximo Gómez, a unes instal·lacions que varen ser instaurades per un mallorquí, en Valeriano Weyler, que podem veure en pantalla. A l'interior d'aquestes infraestructures van morir molt de presoners, més de 10.000, o molta part de la població, però això no va ser un condicionant exclusivament de Cuba, sinó que també tot això, entre 1898,
que va iniciar aquesta guerra, i 1902 ho trobant també a Filipines, a Namíbia, a Algèria, a Sud-àfrica, a Kènia, a molts de llocs on se va dur a terme aquestes pràctiques per evitar que poguessin realitzar una insurrecció després de prendre el lot les seves terres. Però a partir d'això, què poden dir? L'evolució del camp de concentració contemporanis se va desenvolupar cap a dues tipologies totalment diferenciades a partir de la Primera Guerra Mundial. A la Primera Guerra Mundial varen sorgir els denominats camp de concentració per presoners, i aquests tenien la finalitat de recloure individus que eren de les tropes enemigues, i per evitar que tornessin a les files eren tancats en camp de concentració i inclús obligats a treballs forçats. A partir de la segona meitat del segle XX, això evoluciona cap a aquestes dues tipologies que veiem en pantalla, que per un costat tenim el camp de concentració, que són el més similar en el que coneixem com el camp de concentració nazi, d'extermini, que la finalitat era recloure la població, sense altra finalitat que la mort. Mentre que després tenim el camp de treball o el camp de concentració amb especialitat de treball, que la finalitat era recloure els presoners amb la finalitat de treballs forçats amb un sistema de reeducació cap a un nou règim religiós, ètic, ètnic o polític, i en algunes ocasions també eren passat per les armes, que no era el cas concret que podrien dir que va passar a Mallorca, però sí que la resta d'Espanya trobant camp de concentració amb una fossa comuna just de vora, com per exemple l'Esquerra de Bota, de Los Almendros, entre molts altres camps de concentració. Per fer més encís el concepte, ens hem d'introduir dins les teories d'aquests tres filòsofs, polítics, historiadors contemporanis. En primer lloc, Hannah Arendt. Hannah Arendt, molt coneguda per tots, és la primera que va estudiar aquest fenomen i especificava que un camp de concentració és on se pot fer qualsevol fet o pot ser possible qualsevol esdeveniment o qualsevol fet. En segon lloc, el personatge que veiem amb mi, jo, filòsof contemporani, Giorgio Agamben, enfatitza que el camp de concentració són un lloc que va fer realitat la més inhumana condició humana. Mentre que Pietro Costa, el tercer de les imatges, especifiquen que és allà on se separa l'exterior de l'interior, de l'il·lícit a l'il·lícit. Això vol dir que el camp de concentració és en el lloc on les persones són recloses sense cap condició jurídica. És a dir, les persones que anaven a tancar el camp de concentració de forma general no eren jutjades prèviament. I això sí que passa a Mallorca. La majoria dels presoners no tenen ni una causa regulada ni un judici, i realment és molt difícil saber quins antecedents tenien perquè no hi ha cap especificació argumentada de per què eren tancats dins aquestes infraestructures. Inclús en moltes ocasions m'he trobat amb persones que eren exiliades de la seva terra i venien a parar en el camp de concentració d'aquí a realitzar treballs forçats, com és el cas d'un que va estar tancat a Sant Morell, que ja el veurem. Si ens centrem en el que van ser el camp de concentració espanyols, l'antecedent més important el tenim en la llei de Vagos i Baleantes de l'any 1933. Aquesta no va sortir en la finalitat de recloure les persones en camp de concentració sense cap justificació, sinó que era per controlar la societat i la seguretat. I la finalitat era recloure individus que podrien ser perillosos per la societat, tancant-los en unes infraestructures de colonització per realitzar treballs i després reinsertant-los a la població. I en aquest cas sí que està enxerrat de proxenetes o individus que sí que havien comès un altercat i havien estat passat per un procediment. I això ens demostra com el règim franquista se va adherir d'una llei o se va aprofitar d'una llei que havien estipulat durant la Segona República amb la finalitat de beneficiar-se per poder instaurar aquest camp de concentració. Per el que fan els camps de concentració franquistes, cal dir que són unes infraestructures, principalment, que, com he dit, neixen totalment de l'il·legalitat, perquè els presoners no eren jutjats, i a més neixen de l'improvisació, ja que en el moment que s'instauren els primers no hi havia cap normativa que regulés com havien de funcionar en el seu interior. Per això és necessari repassar quantes etapes van tenir camps de concentració a nivell espanyol. A nivell espanyol tenim quatre etapes, i concretament a Mallorca
destaquen les tres primeres, ja que la quarta, el camp de concentració, havien tancat. La primera etapa, que Mallorca té els dubtors o no de ser un dels primers indrets que es van obrir el camp de concentració a tot l'estat espanyol, és una etapa marcada per la confusió, el desordre i la provisionalitat. És una etapa que acull entre el dia següent del cop d'estat que s'obre el primer camp a Melilla, que és el de Celuán, i març-juliol pot cavalgar una mica entre els queixers d'àter de 1937. Què passa? En aquest moment, els presoners que solien anar parant aquest camp de concentració solien ser, generalment, si mirem la geografia espanyola, Mallorca, Melilla i Canaris, que són dels primers llocs que va caure o que se va secundar el cop d'estat, i de forma general són presoners governatius que van aparant aquestes infraestructures. I no és fins en el març de 1937 que va sorgir la inspecció de camp de concentració de presoners, que aquí concretament a Mallorca varen denominar com a cap Enrique Jiménez Porras, i que comencen a aparèixer les primeres normatives. I és quan comença la segona etapa, que diguem, que els presoners ja passaven, diguem, amb una miqueta de classificació van de ser tancats en el camp de concentració. S'ha de dir que aquest moment és quan se centralitza el poder militar sociopolític a la rereguarda d'en Franco i, clar, tot comença a agafar una ordenança dins tot aquest entramat. La classificació dels presoners, la direm de forma molt ràpida, per no perdre molt de temps en tot el que és la normativa, anava de A a D en un primer moment. Efectes i no hostils en el moviment nacional eren alliberats en el primer moment i en aquells que no eren considerats perillosos perquè no hi havia antecedent que havien format part de cap partit polític ni de cap sindicat. Eren alliberats o també, si estaven en edat militar, tancats en caixes de recluta per poder anar en el front a lluitar a favor de rebels. En segon lloc, desafectes sense responsabilitats. En aquest cas, també eren individus sense responsabilitat política però que s'havien oferit voluntàriament per anar al front i per tant ja les troben una mica de culpabilitat i eren els que anaven a parar de forma general en el camp de concentració. Després, quan xerram de C i D, xerram de dues tipologies, desafectes eren els camps militars de la república i governadors, ja eren considerats perillosos, passat per un judici i tancats en presons o passat per les armes, i quan xerram de criminal comuns, xerram de presoners comuns en les presons habituals. I en aquest cas, en el D, de forma general, n'enviaven en el camp de concentració degut a la massificació de les presons. I ja a partir de juliol del 37 surt una nova tipologia, que és AD, efectes dubtosos, i era tots aquells que no tenien uns avals pertinents que mos diguessin si formaven part o no d'un partit polític o sindicat, i per no deixar en llibertat cap individu que pogués ser perillós, per dubte, doncs el recloïen en el camp de concentració i així s'asseguraven que no hi havia cap persona tancada que pogués ser mínimament perillosa. La tercera etapa, ja és, la segona etapa, perdoneu, és quan se formen el batalló de treballadors i d'aquí a Mallorca n'hi troben dos. D'ordres sencers, que són el batalló de treballadors número 153, que ja en xerrarem, i el número 139. I a més n'hi havia una part del número 92 que estava situat a Manacor. La tercera etapa és l'etapa quan neixen el batalló disciplinari de soldats treballadors, és una època que ja tanquen molt de camps, és una espècie de decadència, perquè en primer lloc ja s'havia eliminat tot l'exèrcit republicà, és una època de depuració moral, i qui anava parant els camps? Eren el batalló disciplinari de soldats treballadors i eren persones que havien tornat d'un breu exili de forma generalitzada, que s'havien exiliat després de la Guerra Civil i per temor a la Segona Guerra Mundial i en els camps de l'Holocaust tornaven cap a Espanya i eren recloïts en aquest batalló disciplinaris. Aquí a Mallorca tenim el cas de dos, i personalment crec que són els que pitjor ho varen passar a totes les malalties i totes les condicions que varen haver de viure, un dels quals estava a Coves Blanques, situat a l'extrem nord-est de Mallorca, i l'altre estava a Sant Mora i Artà. I varen haver de patir tot tipus d'inclemències meteorològiques i fam. I ja finalment, la darrera etapa és la de burocratització, com vos he dit, aquí a Mallorca aquesta etapa no existeix perquè el batalló disciplinari de soldats treballadors se dissolen en el desembre de l'any 1942, i aquesta darrera etapa
principalment la trobam ja en camps com el de Miranda de Ebro, en el Valle de los Caídos, i és quan tot se legalitza i els presoners que anaven a treballar en el camp de concentració ja eren passat per un judici previ i se diuen batallón disciplinari de soldats treballadors penats. I el darrer camp que va tancar podríem dir que va ser Miranda de Ebro, concretament en el mes de gener de l'any 1947. Quan xerrant de Mallorca, xerrant d'un dels primers indrets que se van obrir camp de concentració de tota Espanya. I per això podem dir que va ser molt precoç en la seva normativa, en el seu funcionament. I ja a partir de l'octubre de 1936 començam a trobar, i és molt curiós perquè l'inspecció de camp de concentració de presoners de guerres a nivell estatal no se va obrir fins dia 5 de juliol de 1937, a Mallorca ja trobam aquest primer segell a partir de l'octubre de 1936, quan intentaven i ja hi havia converses d'obrir un primer camp de concentració. Enrique Jiménez Porra havia estat un militar que s'havia beneficiat una mica de la llei militar d'Azaña l'any 1931, s'havia jubilat i el dia del cop d'estat se va personalitzar en el quarter militar amb la finalitat de formar part de tot l'aixecament, el van anomenar i va estar en el cap davant fins a l'any 1940. Ell va ser qui va dirigir l'inspecció de camp de concentració de l'illa de Mallorca i com podem veure la imatge del mig, l'any 1940 o l'any 1941, ja la trobam una miqueta diferenciada i se veu com se va conjuntant amb les altres illes i ja passa de la inspecció en la isla de Mallorca a la inspecció de campos de concentració de Baleares. En aquest cas, i sota els darrers estudis que he elaborat, formaven part d'aquesta inspecció Mallorca i Eivissa. Menorca, que va ser un cas especial, sempre va anar de costat, mai va estar dins inspecció de camp de concentració de Balears, sí que hi va haver camp de concentració, ja ho dic, n'hi va haver, però anaven més, diguem, per lliure i era una junta classificatòria menorquina, tot anava a dins la seva legislació. I finalment vos he posat el que va ser el segell de la inspecció del camp de concentració a nivell estatal, que si vos fixeu l'única diferència que hi ha en so de les Balears és que un diu prisioneros de guerra i l'altre diu subinspecció de Baleares. És clarament un paral·lelisme entre uns i els altres. Una de les coses que sempre m'ha duit més intrigada ha estat el concepte de denominar camp de concentració tot el que veiem o tot el que deim. I investigant, va trobar aquest llibre, és un magnífic llibre d'en Javier Rodrigo, un professor de la Universitat Autònoma de Barcelona que va treure, i especifica clarament quins són les tipologies de camp de concentració que se van obrir a Espanya. I clar, ell posa fins a 7 tipologies, que ara no els explicarem a fons perquè no totes elles se van desenvolupar a Mallorca, però sí que la condició d'illa va fer que ens desenvolupassin com si fóssim un estat completament diferent de lo que era la resta d'Espanya. I podem dir que d'aquestes 7 tipologies, a Mallorca se varen destacar aquestes 5 que veiem, que una és afegida de la casa, perquè en la condició dels primers que vam obrir camp de concentració tenim una tipologia diferenciada. Podem dir que a Mallorca hi va haver camps llatzeret, Cal Llatzeret eren un camp on els presoners hi passaven un termini de temps determinat després de ser capturats i servien per distribuir-los en altres camps de concentració. Aquí a Mallorca tenim un que se diu el Llatzeret de Solla i va funcionar clarament com a camp de concentració Llatzeret perquè en moltes ocasions se van capturar embarcacions d'alta mà, estaven durant 40 dies fent la funció de quarantena en el Llatzeret de Solla i posteriorment eren distribuïts en la resta de camps de Mallorca. Després tenim camp de classificació, on classificaven, segons aquella nomenclatura que vos he mostrat antes, els presoners que anaven arribant a les infraestructures i aquí poden destacar el camp de Son Granada, que estava a Llucmajor, i el camp de Son Calà, que va tenir un funcionament espectacular després de la caiguda de Menorca en tots els presoners que enviaven cap aquí. I després sí que la tipologia més recurrent és el camp de presoners classificats en grup AD i B,
que són el típic camp de treball. La majoria d'ells, dels 26 camps de concentració que se van obrir a Mallorca, són d'aquests camps de treball. Després, quan xerram de les altres tres tipologies, camp de presoners internacionals, depòsit d'incapacitat i reformatori de menors, poden dir que no van tenir cap camp destinat en aquesta tipologia, però sí que cada camp hi havia, o la majoria dels camps, d'aquestes tipologies. Tenim capturats grecs i russos. Aquests presoners van estar en dos camps de concentració que esperant a ser transferits o ser retornats a la seva terra. Tenim incapacitats, tenim gent que no servia per al treball i el que feien era tenir-los en el servei de cuina, en la sastreria i en neteja del camp de concentració. I tenim menors. Aquí al Vià, concretament en el camp de concentració del Cap d'Allà, tenim una persona de 14 anys internada en aquest camp de concentració. I ja finalment jo he afegit el camp de presoners governatius perquè poden dir que a Mallorca entre 1936 i 1939 gairebé i exclusivament hi va haver presoners governatius. I quan xerrant dels presoners governatius estem xerrant de presoners mallorquins o illencs i també de presoners peninsulars que havia, per certes circumstàncies, el cop d'estat els va agafar a Mallorca, que tenien uns antecedents politico-sindicals tirant cap a l'esquerra i que, a causa de la massificació de les presons, varen ser enviat en el camp de concentració a picar pedra. I ara continuació, ja sí que passarem a xerrar del camp de concentració de Mallorca, més concretament, i el que vos he dit. En primer lloc, s'ha de dir que Mallorca va ser un dels primers indrets on se varen obrir camp de concentració de tota la geografia espanyola. Per aquest camp hi varen passar que més de 8.000 presoners, no només mallorquins, sinó que tenim dues etapes que ja eren peninsulars, el que en menor nombre que els presoners mallorquins. Però quines van ser les causes immediates del naixement d'aquest camp de concentració a Mallorca? En primer lloc, tenim el desembarcament de les tropes republicanes encapçalades pel capità Alberto Bayo. Aquest fet va posar en evidència que les costes mallorquines, o que el litoral mallorquí no estava ben defensat i que necessitaven una comunicació àgil i viària, per poder-se comunicar d'un lloc a l'altre de l'illa. Fins i tot, recentment, llegint documentació, m'he trobat que per aturar desembarcament el bàndol rebel, o el bàndol nacional, va haver de partir des de Sant Llorenç cap a Artà per arribar cap a Cala Bona i Porto Cristo perquè no hi havia una carretera eficient a la zona de Sant Cervera. I clar, tot això m'ho dona més èmfasi que se necessitava aquesta comunicació. I ja veurem el mapa, però és una línia viària de més de 130 quilòmetres que van construir els presoners a 4 quilòmetres de la costa, des de on sempre se pogués veure l'objectiu, les platges, per si hi havia un possible desembarcament enemic. Número dos, com ja he dit, les presons plenes a vessar. Teníem des dels primers mesos, des de que se va secundar el cop d'estat, les presons plenes, inclús se'n varen realitzar o se'n varen obrir d'altres, com el vaixell Jaume I, la presó de Camp Mir, i necessitaven, hi havia dues sortides per aquests presoners, només n'hi havia dues, per una part eren els afusellaments, i a partir de l'octubre ja se va començar a veure aquesta possibilitat d'obrir aquestes noves infraestructures per realitzar els treballs forçats. I finalment, aquesta repressió contra els presoners governatius que el règim considerava tan perillosos per les seves obres i per la seva comandància. Què poden dir dels camps de Mallorca? Neixen de s'improvisació. Ja veurem on estaven principalment aquests camps situats. Tots a l'indret del litoral, menys un, que curiosament està a la Pobla, ja no és que mostri cap imatge, però actualment és l'escola de música municipal de la Pobla i se troba ben al mig de la població. I finalment la construcció d'aquest circuit estratègic, que són aquests quilòmetres de carreteres a 4 quilòmetres de la costa. I on estaven situats? En primer lloc, se varen habilitar edificis existents, edificis públics, com per exemple el Llatzeret de Solla, que podem veure a la imatge de la vostra esquerra. Altres eren possessions, en aquest cas, la quartera, que està dins la bufera del Cudi, eren dues magnífiques cases impressionant de grosses, la més grossa era per tenir els presoners i una segona allà on dormien els caporals i els guardians,
S'ha de dir que aquestes infraestructures, tant una com l'altre dia d'avui, se troben en deteriorament total i a punt de derruir-se, estan en bastant mal estat, però també el barracot de fusta. I si se veu de prop, aquí ja podem veure signe de la falange, és a dir, l'icona de la falange i la imatge d'en Franco. És a dir, són barracots fets a partir d'una base de material, fusta, troncs de pins i, curiosament, càrrecs per taparó, cosa que els presoners peninsulars va venir molt de nou aquesta plantació que les servia perquè no se banyarien i no sabien que existís una planta idònia perquè no se banyassin i el càrrec va ser la seva salvació, sobretot en el cas d'escampament de Sant Morell d'Artà. Altres instal·lacions, possessions, a la vostra esquerra podreu veure Vista Alegre, Manacor, que va ser obert a partir de l'any 1940 i a la dreta Son Quel·là. Son Quel·là va ser un dels camps més grossos on hi van passar més presoners de Mallorca, està situat a Campos. Va estar obert entre el maig de 1937 i desembre del 1942, va tenir una llargària enorme, va ser el que va durar més anys de tots, i per les seves instal·lacions hi van passar aquests grecs, aquests russos, hi van passar mallorquins, hi van passar menorquins a ser classificats i després distribuïts a un altre camp que és el Rafal d'Esports a Santanyí, i hi van passar molt de peninsulars enquadrats en batallons de treballadors i batallons disciplinaris. Una escola rural. Aquesta imatge de l'esquerra, bé, les dues imatges formen part de l'escola rural de l'Espinagà situada a Manacor. Se va obrir a partir de 1938 i també hi van passar grecs i els russos. Va ser una escola rural durant la Segona República, posteriorment va ser instaurada com a camp de concentració i després va tornar a tenir la funció com a escola rural i a dia d'avui se troba en aquestes condicions i curiosament plena de coloms morts. I després ja tenim l'únic camp de concentració que se va construir com a tal, que és el camp de Sant Morell d'Artà. Aquest camp va tenir una durada molt breu, va ser un any i mig, i oficialment només diríem un any, que va ser d'abril-maig de 1941 fins al desembre del 1942. Per les seves instal·lacions hi van passar més de 1.399 presoners, que tenim documentats en nom i cognoms, i no eren mallorquins, és a dir, aquests estaven enquadrats amb el batalló disciplinari Soldat Treballadors número 35. I és curiós perquè la seva entrada, hi ha la famosa imatge que molt recorda bastant a Auschwitz, a qualsevol camp nazi, que diu «Es todo por la patria», i diu el batalló. I finalment també hi va haver camps adaptats en tendes de campanya. En aquest cas trobant Regant a Llucmajor, que va obrir en el desembre de 1936, i aquesta foto concreta també és de Sant Morell d'Artà, la seva primera etapa, que varen estar instaurats amb aquestes tendes de campanya militaritzades que provenien, l'havien traslladades de la Guerra del Marroc i s'havien tornat a reutilitzar. El primer camp que va obrir Mallorca va ser el dia 1 de desembre de l'any 1936, que està situat a Campos, i pel seu interior hi varen passar uns 300, entre 300 i 500 presoners. Les seves obres principals eren la construcció del circuit estratègic a partir de Campos cap a les Salines. Aquest camp estava situat, segons deia Gabriel Riera, estava molt bé perquè era un hotel i actualment és Font Santa, el que coneixem, la font termal de Campos com Font Santa. És aquest camp de concentració. Les coses estan tan ben estipulades en aquest camp que fins i tot mantenim un horari per saber quin horari tenien de treball els presoners. Hem de pensar que va obrir el desembre de l'any 1936 i per tant era hivern, poques hores de sol, i quadra bastant perquè la primera hora d'anar cap a la feina era aproximadament a les 7, duraven dos pits per menjar, però a les 8 ja anaven a retiro, els dies normals. Després hi havia els dies festius, que era el dia de visita de familiars, missa, i s'ha de dir clarament que en aquest indret sí que s'ha trobat que hi havia aquesta reeducació cap en el règim cristià, o en el règim catòlic, en el catolicisme, perquè a un diari, Baleares, de la Falange d'aquells moments, s'hi especifica que, gràcies a Déu, s'han portat a terme el bateig de diferents presoners en el camp de concentració de Bany de Sant Joan. En aquest camp trobam el que fins a dia d'avui tenim l'única treta del camp de concentració de Mallorca, l'únic assassinat.
És en Dionisio Pastor Balsero. En Dionisio no era mallorquí, era de Saragossa, era catedràtic i era el director de l'Escola d'Arts i Oficis d'aquí de Palma, que estava situada a Sarriera, si no m'equivoco, en els edificis de Sarriera. En Dionisio va ser apressat el dia 17 de novembre de l'any 1936, el van tancar a Can Mir i posteriorment el van traslladar al bany de Sant Joan de Font Santa, on, segons la documentació que s'ha pogut veure, era la fitxa número 253, un tret similar al camp de concentració nazis, tenien una fitxa, un número, i dia 9 de gener de l'any 1937 va ser tret amb una falsa posada en llibertat i segons les documentacions, que fins que no se corrobora en l'ADN, en tot, les documentacions històriques, el van afusellar a la Creu de Porreres el mateix vespre. La curiositat més grossa, però, està que, si vos fixeu en aquesta imatge d'aquí, se veu la rata. Sí, hi ha un 1 de vora el seu nombre i just a baix hi ha aquesta inscripció que dia 12 o més dos dies més tard va ser substituït per una altra persona a la seva fitxa. I clar, Mauthausen i Gusen, aquestes coses passaven molt freqüentment que quan afusellaven o mataven una persona era substituïda molt ràpidament per una altra. I és certs paral·lelismes, però no tots, que trobam entre uns camps de concentració i altres. Ja per anar més en concret cap a tot, a Mallorca trobam diferents onades. Els primers camps se van obrir el desembre del 1936, ja han xerrat de bany de Sant Joan, hi va haver el llatzeret de Solla, que molt principalment tenia la funció de tenir en quarantena els presoners que aturat d'alta mà, però fins i tot tenia presoners mallorquins, fins i tot el germà del capellà Poquet de Llupí ha estat trobat dins els llistats i regant a Llucmajor que estava habilitat en tendes de campanya. Tots ells estaven habilitats per realitzar les obres del circuito estratégico. En segon lloc, a partir de l'any 1937, se van obrir diferents infraestructures, com podeu veure, el nombre va creixent bastant, tenint la coma, el cap d'allà, situada en el municipi de Calvià, i les seves obres eren principalment construir les carreteres que anaven des del cap d'allà fins a Peguera o fins a Andratx. Port de Pollença, amb la carretera del Cudi en el Port de Pollença, i després tenim diferents camps que també eren per realitzar aquestes obres, com l'Albufera, que era per realitzar un aeròdrom, però l'Albufera té un 1, entre parèntesis, perquè té dues etapes, una primera per un aeròdrom i després per una segona construcció, són que l'A que va obrir a partir de la clausura del bany de Sant Joan de Font Santa a maig de 1937, perquè els presoners realitzaven un cert turisme penitenciari, diguem, i les duien d'un camp a un altre per aproximar-los a les obres. Són que l'A està situat una mica més ja tirant cap a Llucmajor del que estava a bany de Sant Joan i quan tenien les obres fetes d'un indret les traslladaven. I concretament el bany de Sant Joan el van traslladar a Son Caldà i Camp Farineta. I ja a mitjan de 1937 va obrir Son Granada Llucmajor. A partir d'agost d'aquest any, de tenir presoners governatius tancats en camp de concentració, començàvem a tenir unitat de treballadors i es que els van agrupant en grup de 200 i cada un treballa a un camp. I tenim una primera unitat que és el de Port d'Espollença, una segona unitat que és el del Balcuig, una tercera unitat que et sona moixa i així van obrint unitats i els presoners ja no realitzen aquest turisme sinó que queden enquadrats dintre d'una infraestructura concreta realitzant unes obres concretes. I és en aquest moment quan hi ha aquesta segona onada que s'obrin diferents camps també amb la finalitat de les obres del circuito estratégico com són a la zona de Pollença, el Cudi, Llucmajor i Manacor. I a partir de 1938, amb aquesta mateixa finalitat, mos obri Rafal d'Esports i s'Espinagà també a Manacor, però que no podrien xerrar 12 hores si concretàssim en cada camp i anirem passant de forma ràpida. A partir del 1939 sí que hi ha un canvi significatiu amb els presoners, els governatius ja deixen de ser els protagònics, diguem, de tot aquest univers concentracionari mallorquí i comencen arribar des de la península aquest batalló de treballadors de presoners de guerra. I amb imatge on he posat dos en concretament. Un primer que estava a la Pobla, en el magatzem de Can Garrobí, que ara, com vos he dit, a l'Escola Municipal de Música de la Pobla, estaven en el centre, que era el batalló de treballadors de número 153, que principalment eren persones provinent de Biscaia.
i aquest va estar enquadrat durant 3 anys, entre 1939 i 1942, a Sa Pobla. I després tenim a Sa Albufera, a les cases que vos he mostrat en els principis, les cases de Sa Quartera, que hi havia una part del batalló de treballadors 139. Aquest 139 va estar distribuït per Silla, vos he dit una part, perquè una altra part estava al Barcuig, una altra a Solla, i per tant no eren tots. I la finalitat, ja ho veureu a un mapa posterior, era construir una línia ferroviària entre Sa Pobla i en el port del Cudi. Aquesta línia ferroviària havia de comunicar-se que arribava a Palma per agilitzar el trasllat de pólvora cap a les diferents bateries costaneres que s'havien situat allà. Quines obres varen fer aquests presoners? Com podeu veure amb imatge, no sé si la popó és més grossa, no. Això vendria a ser les obres que se van realitzar fins a mitjans del 1938. Tot estava separat per districtes i els districtes englobaven diferents camps de concentració cada un. I si vos fixeu, és a dir, totes les obres estaven enquadrades en aquest litoral mallorquí, estaven enquadrades en la finalitat defensiva, i és molt bo per veure un mapa reflectit perquè després t'ajuda a localitzar la informació que diguem geogràficament a damunt Silla de Mallorca. Això és el que vendria a ser el plano de la línia ferroviària entre Sa Pobla, que si vols fixar-ho per ben del centre del poble, diguem, i havia d'arribar al port del Cudi. Tot això va tenir molt de rebombori perquè en aquest moment la indústria hotelera turística del Cudi estava en auge i no li acabava d'agradar que un tren militar, una línia ferroviària militar, travessàs allà on hi havia d'haver certament el turisme. I sí que se troba molta correspondència que especifiquen a veure si poden canviar el circuit, que no se pot canviar perquè s'ha de passar per dins l'Albufera, hi ha molta feina i ja n'hi havia molta per poder emplenar el terreny. I també hi ha molta comunicació per el que fa a la ciutat romana de Pollentia, perquè aquesta línia va travessar la ciutat romana de Pollentia i se veu clarament, o se demostra clarament, el poc interès que hi havia cap a les runes romanes, perquè deien, si troben res d'interès, ja ho entregueu en el museu i si no ho entregueu pues no passa gran cosa. I realment se demostra l'interès que hi havia militarment xerrant. Aeròdroms. Trobam dos aeròdroms construïts per els presoners. En primer lloc és aquest que se troba a les Salines, que és Can Simonet, i després hi ha el de l'Albufera, que vos he dit abans, i tots dos van ser molt importants en el principi de la guerra, principalment perquè des d'aquests aeròdroms en moltes ocasions partien els avions per bombardejar la costa llevantina espanyola i per bombardejar Menorca. I ja és a partir de 1940 quan tot dona un canvi i tot dona un volc en aquestes obres de construcció. A 1 d'abril de l'any 1939 acaba la Guerra Civil Espanyola i 1 de setembre del mateix any comença la Segona Guerra Mundial. Les Balears reafirmen aquest, o demostren aquest interès de les potències cap a elles com a lloc estratègic de la Mediterrània Occidental i se desferma un fort temor de que sigui atacada pels països aliats durant la Segona Guerra Mundial atesa l'amistat d'en Franco amb els països de l'Eix. I és a partir d'aquí que se comencen unes noves obres de construcció, que són una línia de fortificació. Se denomina la línia Tamarit. Se l'atribueix l'estructura d'aquesta línia a Ricardo Fernández de Tamarit, du el seu nom. Ricardo Fernández de Tamarit va ser un militar molt bastant important aquí a Mallorca, va estar en el judici d'en Emili Darder, en Ateu Martí, i també va ser director de l'Escola Militar de Lluc, i en aquest moment, a partir de l'any 1940, va ser director de les fortificacions de Mallorca. En aquest moment, tot dona un gir, i és quan s'obrin molt de petits camps subordinats que en trobam molts en el litoral. Tenen molt poca durada, uns 2 mesos de durada, i la finalitat és construir aquest búnquer de defensa costanera que actualment trobam arreu de les platges de Mallorca. I després, adherit en el circuit estratègic, s'inicia el pla de reforç d'artilleria de les Illes Balears,
on s'obrin dos nou camps principalment, aquí he dit tres, però n'hi ha un tercer que només estava dirigit en el circuito estratégico, en aquest de reforç d'artilleria són dos, que són aquell de Sant Vicenç, que és el de Cover Blanques, i el de Sant Mora i d'Artà, que són els dos darrers en obrir Mallorca, i els dos més extrems i els dos en darrers en tancar de tota l'illa. Quan xerrant de la línia Tamarit, xerrant d'aquest niu de metralladores que trobam pel litoral de la costa, que a molts indrets, a qualcun indret, diríem, s'han turisticatjat com en estrenc en frases magnífiques, en el seu moment era una projecció de 180 niu de metralladores i actualment, en les constants excursions, en les constants catalogacions, n'he trobat 110 de quatre tipologies diferents. Són, en primer lloc, nius de fusell, que són construccions molt petitones, dedicades a dos homes d'en peu amb un fusell, nius simples, com no n'hi ha cap en imatge, nius simples que estaven habitualment situats una a cada part de la platja i eren dedicats a treballadors, Artà hi havia tot el batalló número 35 i després el número 39 estava distribuït entre Coves Blanques, Sant Morell, Espujol i un petit destacament que va obrir Arbissa, que varen durir els presoners. S'ha de dir que aquestes obres d'aquests batallons se varen abandonar, però literalment abandonar, en la dissolució dels batallons disciplinaris a partir del desembre de l'any 1942. Ja per acabar, dues cosetes d'aquest camp de concentració de Sant Morell. Sant Morell, com vos he dit, va obrir oficialment en el desembre del 41 i es treu oficialment en el maig d'aquest any, quan va arribar el batalló disciplinari soldat treballador número 35 provinent de Gibraltar. S'ha de dir que per totes les entrevistes que he pogut fer, per tot el que he pogut llegir, va ser el pitjor camp de Mallorca, el més extremista, ja que, per començar, els presoners d'aquest camp varen venir des de Gibraltar. Els varen dur amb embarcacions i quan varen ser a Mallorca, els varen embarcar amb el tren fins a Artà. I els varen obligar a anar des de l'estació de tren fins a el Verger, on està situat aquest camp de concentració, en les tendes de campanya a l'esquena. Són uns 8 quilòmetres i les tendes eren ser militaritzades. Se sap d'un que no va poder aguantar el trajecte i està enterrat a la fossa comuna d'Artà, en principi. En aquest camp s'han trobat desfilar de més de 500 presoners cap a l'hospital militar amb malalties de tuberculosi pulmonar, paludisme, sarna i desnutrició, principalment desnutrició, fins arribant al punt que a partir del mes d'abril-maig de l'any 1942 el responsable de l'hospital militar va especificar que no se'n volia fer càrrec dels presoners que li arribaven d'aquest camp, hi va haver una inspecció, varen canviar tots els caporals i els guardians i posteriorment varen començar a construir aquest camp de concentració. Els nou guardians es varen dir als presoners que mentre treballassin no tindrien problema. I així va ser, perquè molts conten que en el canvi, o comptaven, perquè no, malauradament no ens en queda cap, comptaven que a partir d'aquest canvi se va notar el tracte i la fidelitat cap als presoners. I ja, a moda de conclusió, aquí vos pos un mapa del que va suposar aquest univers concentracionari balear, que varen ser un total de 26 camps de concentració, entre camps grossos i camps subordinats, que varen construir 166 quilòmetres de carretera fins allà on tenim avui en dia localitzats, 180 nius de metralladores, dos aeròdroms, una línia ferroviària, ponts, aqueductes i tot tipus de construccions. Més de 8.000 presoners que en aquell moment suposaven fins a un 12% de la població civil, que crec que és un nombre per recordar. I amb això ja, i s'imatge, bordeix. Moltes gràcies.